l'aigua, el projecte que trobareu als Eventi Collaterali de la Biennal de Venècia d'Arquitectura conté molts elements, moltes capes en els quals reflexionen a través d'uns laboratoris que s'han realitzat en diferents punts dels territoris de parla catalana sobre conflictes concrets, problemes concrets en la gestió de l'aigua i com des de l'arquitectura a nivell especulatiu els podem resoldre. Investigatiu són 7 instal·lacions que aborden el tema de l'aigua des de diferents perspectives, des de l'àmbit legal, des de l'àmbit jurídic, però també des de l'àmbit arquitectònic, i cadascuna de les instal·lacions d'alguna manera està parlant sobre una controvèrsia que està focalitzada en un entorn específic, però alhora es pot entendre com un problema global. We thought that this was a great opportunity to talk about water and the architectures that emerged from it at the territorial scale, but also at the architectural scale and at the legal and political level. We understood that we had to create a new method that had to do with engaging with citizens at the larger scale, people who actually were related to the earth, from farmers to fishermen and fisherwomen, to individuals who work with science in the public and the private sector. So we believe that poetics and politics are the two options coming in and out of this exhibition. The different crises that we are facing nowadays, climate crisis, political crisis, fossil fuel crisis, we think that we need to establish new ways of relationships with our environments. And that is why this exhibition is calling for many different experts from the activism, from the science and from the arts, and in a collective way to try to rethink the ways in which we have a relationship with water. No? L'aigua forma part també dels reptes de l'arquitectura o als que l'arquitectura i l'urbanisme poden donar respostes en aquest pensar com volem ser en el futur com a societat i com a col·lectius. I que era important començar una conversa, un procés que ens ajudés com a arquitectes a desenvolupar idees al voltant d'aquesta qüestió. Com, des d'una perspectiva ecosocial, podem dissenyar arquitectures que ens ajuden a entendre un futur millor i més esperançador.